Són la trentena d'excursionistes que aquest cap de setmana inauguraven el tram del camí que passa per Osona, integrat dins l'anomenat Pas Montseny, que va de Sant Celoni a Vic. En la primera etapa, dissabte, els caminants van anar de Viladrau fins a Taradell. Quan van arribar, els gegants els van acompanyar fins a l'Ajuntament, on van ser rebuts per l'alcalde, Lluís Verdaguer. La iniciativa del camí pretén senyalitzar un traçat en forma de buit que uneixi totes les capitals de comarca dels territoris de parla catalana. La xarxa s'articula a partir de vies ja existents. A l'hora de projectar el camí, el que es fa és una reunió amb el màxim de persones possibles de la població i es diu, escolta'm, hem d'anar d'aquí fins allà, però on podem passar? I llavors la gent pues, va portant. Per exemple, el de Viladrau, hi ha un tram que inicialment havia d'anar més amunt, passant per la sala i tot, i de, finalment la mateixa gent del poble el que ha fet és demanar que passis per l'antic camí ral. Els impulsors preveuen que d'aquí a 10 anys s'haurà completat tot el recorregut que unirà els països catalans i que tindran total 4.000 quilòmetres. Les excursions, que tothom pot començar i acabar on vulgui, són assequibles i permeten caminar per terrenys i paisatges diversos. El camí també vol ser una eina de dinamització social i econòmica pels restaurants, els hostals i les botigues que donin servei als caminants. I a més, es concep com un itinerari cultural perquè els excursionistes coneguin les tradicions i les peculiaritats de cada municipi, com van fer els participants a l'estrena del tram del Montseny. No solament el paisatge, la cultura i les llegendes que ens han explicat del Serrallonga. Ens han culturalitzat molt. Qualsevol mallorquí, valencià, català puga accedir als diversos territoris i veure la cultura i la història dels pobles contada per les persones del poble. I em pareix molt bona idea, a més de sostenible, del turisme sostenible. Després de passar la nit a la casa de Can Pic, el grup va fer diumenge el recorregut entre Taradell i Vic, que passa per Santa Eugènia.